Aquest any, per primera vegada a la història, el Pare Noel arriba a Manlleu amb tota la seva família i equip d'ajudants. L'heu de venir a conèixer en persona. Ell us està esperant amb moltes ganes. Veniu, podreu conèixer els follets, a la Mare Noel, al Pare Noel, a la Fada de l'hivern. I a més, veureu com s'organitzen les cartes dels nens i les nenes, com saben qui és bo i qui és dolent, com preparen els regals i els emboliquen. I no us ho perdeu, a la zona exterior hi haurà espectacles gratuïts que podreu gaudir mentre espereu per entrar a conèixer el Pare Noel i moltes parades amb productes d'artesania local que podreu comprar o bé prendre una xocolata calenta. I no només això, també hi ha una zona Kids on els nens podran jugar amb els inflables, fer manualitats o pintar-se la cara del que vulguin. De veritat, serà una experiència que no oblidareu mai. Correu a entrar a la web de milnotes.com i aconseguiu les vostres entrades, que ja no en queden gaires. Correu! Us hi esperem. El Pare Noel té moltes ganes de veure-us.